Tots els dos repetireu a l'altre camp. Però sou vosaltres, els d'allà. És a dir, jo ara tiro, vale? I ara imagineu... Si les tombem i ens les torneu. Aquest, Sí, l'equip d'aquí, sí. cada L'ha de vegada tirar. tirar-lo. A l'altre camp. Ja està, ja està. I abans l'ha de tirar A aquell, i l'altre primer s'ha camp. de tirar aquest. Sí, senyor. Sí. Vale, doncs ja. Sí? Sí, jo crec que sí. Nada, empezamos. Qui de fer? Tirar, matar-los a tots. Tots. Amb un sol tiro, tots. Amb un sol tiro, tirar-ho tot a tomar pel sac. Podeu sortir d'aquí, que vinc. Oh, molt bé! Però jo tinc molt mala punteria. Molt bé, molt bé! Nosaltres ara hem de tirar abans dels nostres. Vale. Ens van posant impediments. Compte, compte, compte amb aquest... Compte amb la Lluïsa. Que ja s'haurà acabat aquí la partida. Queda un? Però un moment, no sé si les illes així diria que no es poden No, tirar. s'ha de tirar així. S'han de tirar així, perquè si ho fas així, clar, tens més marge que en puguin caure a terra. Per tant, algunes serien dubtoses. Vale. Ara, aquestes quatre, ara nosaltres les hem de tirar al nostre camp. I hem de tombar primer aquestes abans de les altres. Sí, senyora. Ara els aixecarem tranquils. Ni un nou per tirar. T'amenaço. Sí? Sin ànimo de acritud. On m'amenaces? M'encanta l'actitud. Home, no, perquè no pots matar endarrere. Endavant, Però senyor. no feia en diagonal. En diagonal, però endavant, Fèlix. Perquè... Porta, pots